Què? Et vull presentar algú. Molt bé, molt bé. Molt bé. Conxita Català, quants dies? Conxita Català. Elisenda, és que t'escolto, aquesta veu a mi... Però vostè és mítica. Vostè sí que és mítica, perquè jo... Aquesta veu m'atrapa, Clara. És que jo l'escoltava. Jo a l'època de Com Ràdio t'escoltava. Et canviaves de franja horària, pam. Jo canviava la meva vida, no puc quedar, me l'escolto. I tota la trup que hi havia, una cosa... Tota la trup? Molta gent. Molta gent. Com m'agradava, tu, això. Oi? Però és que la veu ja quan arribava... És que era maca, eh? Jo penso que l'havia vist alguna vegada per Com Ràdio. Però potser... La Conxita. Sí, i tenia bons amics allà. Sí, anava bastant jo. M'agradava la gent, perquè podies anar i l'oient podia anar a veure els presentadors. Per cert, no li has preguntat, no t'ha preguntat què fas aquí. No, entenc Clar, us heu trobat, però no sap a què et dediques. Em van fitxar com a reportera de xera-xera, m'agrada sortir al carrer, surto al carrer, pregunto coses. Aquestes setmanes és sonada el que he fet, eh? Què ha fet? Bueno, no ho puc dir, ho han de veure d'aquí una estona. Aquella tensió televisiva. Aquella tensió televisiva, eh? Sí, no m'ho deixen dir Que fins ens al farà moment. com vergonya i tot? No. No, gens ni por? mica. No. Tampoc, no. Una mica de risc. Una mica de risc. Era del risc. Una vegada em van enviar a tirar-me amb tirolina. No. Jo tinc vertigen, tinc vertigen. No. I ho va Males fer? persones, Ho va ho vaig fer. Perquè jo No puc. em dec els Tu meus podries? telespectadors. Sí, però és que Tirolina? els crits que feia va ser un escàndol. Tirolina o puenting? No, tirolina, però un lloc tancat, eh? Un lloc tancat, un que va donant una volta i em van dir t'has de tirar. Quan vaig tirar el vaig dir no puc i vaig dir pels telespectadors del Fet a Mida que jo em tiro. Ho faig. I es va tirar, eh? Vaig cridar tota l'estona. Bé, jo també. No vaig poder. No, la por que tenia. Jo arribaria desmaiada. A mi tinc un vertigen que... Però satisfeta després estava, tu. Oh. Ah, sí, eh? Quan va acabar tota l'adrenalina. Encara estem ensordits del dia aquell, El crit, i elles s'anaven rient, això és culpa d'ella, que em va dient reptes d'aquests, sí. Ella i el Guillem. Que ja l'han posat en molts problemes d'aquests. No, una vegada m'hi vaig posar jo que vaig anar a fer boxa, també. Sí. Coses d'aquestes que Has no. fet dansa del ventre. També, Però sí. dansa al ventre ja la veig més, a la Conxita. No, molt arriscat no és. Però- Igual et quedes allà amb el maluc. El boxa sí que el vaig fer també, eh? La boxa? Per cert, li volia preguntar, ara que dèiem, la Conxita té problemes d'edatisme o no? No. Et sents... Però si fa de tot. Allà on vas estàs totalment integrada i tothom... Totalment integrada, sí. Jo m'entrego sempre on arribo. Que aquí s'ha d'anar d'aquesta manera, pam, pam. I no tinc problemes, nena. Ella, el que sigui, ja ho veus. Ja ho veus. La mia, no sé si t'ho han dit, perquè vaig fer un report amb els dels gremis de pastissers de Barcelona i la Universitat de Barcelona, que van fer la Mia, que és una mona de xocolata. I es diu Mia? Es diu Mia, i és la Mia científica. És una nena científica. Ja et passaré la foto perquè ho vegis. aquella, eh? Ah, m'agrada molt, és científica. Bueno, pensa que aquesta nena no sabrem què serà de gran. Com tots els nens i nenes que ho llegeixen ara, igual és científica. I m'ha fet molta gràcia perquè dic, mira la Mia, dic, clar, dic que és la mateixa, i a més cada any, aquest any era biòloga, l'any passat era una altra, i és una cosa molt maca. És que realment vaig mirar un dels noms que es posaven més, i Mia era un d'ells, dic, vinga, doncs som-hi. Mia Clar, fantasia. no li podia posar, no sé, La Montserrat. meva neboda es diu Mia. Conxita, t'imagines? Conxita, És que fantasia, es posen Ja no es poc, ara. posa, no es posa. No, tu. No, cada vegada ni Mercè, ni no tots aquests. I en canvi, Montserrat, no, Mia i Lia. Vaig dir, mira, escolta'm, és el que toca. Vaig a veure. Doncs escolta'm, veurem com es fa gran la Mia, per molts més. Ja et farà 7 anys, eh? Home, nena. Elisenda, gràcies per tot com sempre. Us deixo aquí xerrant perquè anem nosaltres a Mataró, perquè avui